Gimnàstica saludable per als majors. Els jubilats es posaren dijous la roba d'esport per tal de mostrar el seu excel·lent estat físic. En gimnàstica saludable, els més majors fan exercici, es relacionen amb altres i se ho passen d'allò més bé. Estás todo el año y se nota mucho, pues todo, oye, se mueven las piernas, mueven los brazos y se nota que sí, que estamos muy bien. Conoces a gente, yo que vivo fuera del pueblo en una urbanización, pues la verdad que me he integrado y estoy muy bien y muy a gusto. Som el poble de l'alrededor que se veu que hi ha més gent a animar, però encara volen més, encara volen que se moga més i que hi hagi com més gent millor, perquè la festa la fa la gent. Tenim una monitora que és de categoria i estem passant-se de divino. Ho fem per una forma de distraure's i damunt ens mereixem, que és el que ens fa falta a tots els vells. És la forma de passar-se bé i damunt mereixar-se i fer gimnàsia, que per això fem una gimnàsia saludable que ens ha fet, que ens convida a l'Ajuntament i és una passada. Al pavelló es donaren cita 360 grans esportistes vinguts de pobles del voltant. Alguns ja habituals, com ara Benaguasil, que ens oferia esta coreografia. Tampoc els jubilats de l'Eliana volgueren perdre's esta cita. Ballaren així de bé. La gent gran de Riba-roja també va oferir les seues coreografies. A més dels habituals, enguany s'ha afegit un altre poble. Enguany tenim una novetat i és molt agradable el que s'ha vingut el poble de Benissanó per primera vegada així i és molt agradable també i satisfactori per a ells perquè esta iniciativa que se tingué està tenint èxit, està tenint molt d'èxit, s'està escampant per a tots els pobles i cada vegada en són més. Per exemple, així en la Pobla són vora 380 jubilats que venen tots els dies a ensajar, a preparar-se, que és bonico i que des d'ací anime a tots els jubilats a que vinguin allí perquè troben amics, ixen de casa, canvien la rutina habitual i se ho passen de categoria. Estrena dels majors de Benissanó en la pista del pavelló esportiu. Ens mostraren les activitats que cada setmana realitzen durant les classes. Per últim, els anfitrions de la vesprada, els esportistes de la Pobla. El grup més nombrós de tots que omplia pràcticament tota la pista i és que esta és una activitat que cada vegada compta amb més seguidors a la Pobla. Així podem veure tots els moviments que van aprenent i que sempre els agrada compartir en festes com esta. L'actuació dels majors de la Pobla va ser tot un èxit. Van sorprendre al públic amb figures espectaculars com ara esta estrela o com esta figura amb paraigües amb la qual tancaren la seva actuació. És una mostra del que fan a les classes, unes classes amb les quals disfruten molt i que els serveixen per estar en forma de manera divertida. El grup de gimnàstica saludable està format per 380 persones. El més jove té 70 i pico d'anys. Jo crec que ho han fet prou bé tots, no? A la segona vegada que ho fem així i esperem fer-ho més anys encara. L'any que ve supon que serà igual que enguany o millor encara. Ara els alumnes se'n van de vacances, però les classes es reprendran després de l'estiu. L'any que ve es podrà gaudir de nou d'esta festa de la gimnàstica saludable.